Olá, em dic Márcia Botelho, sóc brasileira e visc a Catalunya. Sóc professora de portuguès i produtora de continguts ao Quando ela volta. Anem a parlar sobre els immigrants i la llengua catalana. Cada persona, sigui d'on sigui, decideix parlar la llengua que sigui per motius personals. Per què un immigrant parlaria català? De qui voldria? Faria més amics? Trobaria una feina millor? I a més, tu aprens una llengua i amb qui la fa servir? Llavors els catalans han de pensar, abans de dir els immigrants han de parlar català. Tu coneixes algun immigrant? Fas un cafè, ja has anat a dinar, sopar amb algun immigrant? Perquè clar, com aquest immigrant parlarà català si no coneix cap català? Llavors jo penso que cada català hauria de fer el seu paper, que es posa una llavors a cada persona de fora, així com la gent que jo tinc al meu voltant, els catalans que tinc al meu voltant, van fer a mi. I per això tinc tanta estima per al català, per la llengua, per la cultura, per tot. Perquè, per exemple, el racisme, la xenofòbia van contra el català. Perquè si un immigrant passa malament, si la gent el tracta malament, quins motius personals creixerà dins seu per parlar català? Llavors jo penso que la clau per mantenir el català és que els catalans s'apropen més als immigrants, diminuint els prejudicis, veient que són persones com vosaltres. Espero que us hagi agradat, un petonet. Adéu!